Hola, què tal? Tornem a ser a Mollà. No ens ha costat gaire tornar a venir i arribar. No s'ho mirarà ningú. Quim. Això és com el Halloween, que sí que s'ho mirarà tothom. Això del Halloween llama, eh? Llama mucho. Llama, això del Halloween. Sí. Llamar és un verb que també el feu servir a la Plana, llamar. També. Això llama, també. Aquesta. Collons, sí, sí. Això li llamen, aquest, eh? Sí. Les persones pensen que llamar és fotre foc una cosa, saps? No. Llamar no. És que et llama una cosa, et llama. Doncs vaig anar al súper i una noia molt simpàtica em va dir: "¿Te gusta cómo ha quedado esto para Halloween?" I va ensenyar un tros d'un expositor, d'unes xocolatines que hi havia unes trenyines i ella portava un cucurutxo amb una pastanaga al nas i això. I vaig dir que és que jo soy de poques coses, dic, però si tengo que ser algo soy más de castanyada. Saps? Vull dir, o sigui, per què... I no va dir que era la castanyada, no? No, ja aquí es va acabar el debat, ja. Ah, ja no hi va haver. Es va acabar el debat. Va pensar que aquest tio és un girado, saps què vull dir? Que aquest tipus d'històries i això. Que a vegades ho prefereixo, perquè així et deixaran en pau, no? Perquè jo ho penso a la inversa en els bars. Tu vas a un bar, per exemple, i si fos cambrer i algú em volgués donar conversa, pensaria, fota't el tallat i calla. Ves al psiquiatre o ves a fotre cops de caps amb un cop de malla en una roca, si tens problemes. Jo quina culpa en tinc? Jo aquí sóc un expendedor de tallats. Però n'hi ha que necessiten això, Quim. Collons, però hi ha que necessiten anar... Collons, doncs mira, doncs podria treballar d'una cosa que em guanyaria la vida, podria treballar de psicologia, que vaig fer la carrera, saps? Ho veus? Sí, que potser sempre m'he arrepentit d'això. Sempre hi ets a temps a... Sí, no, matèria prima n'hi ha, eh? Això vull és com... De clientela sí, pots tenir... Sí, Coca-Cola, pa, futbol i disfuncions psíquiques, les que vulguis. I jo el primer, eh? Però, no sé, ara m'has fet pensar, potser buscaré el diploma... Potser ara no em va caducat això, per això, què? No, vols dir no? Que caduca això? Home, això progressa, aquesta ciència, no? Això sí. Clar, la història no caduca, no? Bueno, si no troben un jaciment nou, no? Perquè, clar, tu, per exemple, perquè et caduquin els estudis sobre Roma, han de trobar una cosa gran, no? Que sí, molt gran, tot. Molt gran. Clar, troben un àmfora que hi ha un d'allò pintat, no? No, però sí, sí. Però la història té aquest avantatge, que no et caduca, no? Tornant a allò del sí, perdona, Halloween, sí. Castanyada... Sí. Això. Clar, la castanyada m'agrada però fins a un cert punt també, perquè segons vagis a comprar les castanyes o els moniatos, que prefereixo invertir a mort, segons sí, com, sí, sí. O panellets. Panellets. L'altre vaig veure que no sé on anaven 74 euros el quilo. Sí, sí, s'han disparat els panellets. Què els de pinyons. Els de pinyons, els de pinyons. Pinyons. I em pregunto jo, on està la dificultat? No hi entenc, i faig una pregunta perquè m'il·lustris, perquè no és ironia. On està la dificultat dels pinyons? A treure'ls de la banya? Jo diria de treure'ls de dintre el perquè... costa i tu t'hi fixes quan vols sí. Un pinyó, el fas així, si fots un cop el pinyó et marxa. Ja, però també costa treure... Jo diria que els tallen, els deuen fer màquina, però ja no. Pins n'hi ha de sobres, no? De pins n'hi ha molts. I pinyes també. I de pinyes n'hi ha moltes. Doncs es tracta de fotre això amb una màquina que ho faci, no? Jo diria que ja s'ha modernitzat la cosa. I no pots baixar el preu? No, perquè ja sentiríem un mal precedent baixar preus. Ah, bueno, aquí volia anar a parar, No. Que hem arribat fins aquí, això és sí. Com el capitalisme, és irreversible. Quan s'arriba no. Un preu no pots... Dius, és que ara s'ha inventat una màquina... Ara imagina que baixem el preu dels pinyons. Clar, què clar, és clar. El primer que et diran? Clar. Ja deuen ser dolents. Sí, deuen ser xinos. Ja no deuen pas ser deuen bons. Ser de Rússia. Ja els devem haver portat ara són importats. De les... Però llavors el que has de fer és tornar a pujar més encara els preus del pinyo i posar aquell complement del nom que fan servir els restaurants moltes vegades per fotre 5 euros més d'un bistec, que és bistec de la masia de... Ara es posa ara es bategen de Mata Cagà de baix. De Girona. De Girona. De Girona. I si més a més li fots l'article davant, que és el bistec, això ja són 10 euros més. Això ja no més. Té preu. Són 10 euros més, doncs potser sí que és. És que no veus, soc burro, perquè m'hauria de dedicar això. En fi, anirem a comprar una bandeja, perquè es diu bandeja. Bandeja. No, una safata, no. No. Una bandeja. Una bandeja. De... d'això. De pinyons. De pinyons i panellets, mm-hmm. Però no. Mm-hmm. De pinyons posen-hi tres, perquè a casa no sí, graven gaire. Sí, no, ja. Els de tots, sí, però de sí, coco... Sí. Els pinyons mm-hmm. Posen-hi tres, mm-hmm. Perquè no, a casa no mengem gaire. Els catalans que són difícils, diuen, no, aquest no, aquest d'allà. Que els has de posar de manera estratègica perquè els s'ensenya... Clar, jo, per exemple, jo ho reconec, que no vaig a criticar el proisme. No. Jo, si un pinyó de pinyons el veig una mica lupèssic, ja no m'agrada. Ja. Dius, ja han volgut escatimar-me aquí... Ja m'han fotut. No? Ha sí. Han d'estar apretats els pinyons. I a més, també he notat que... Com els xupa-xups, sí. Que fa molt temps que valen el mateix, però sí. Cada dia són més petits. Sí que és veritat, sí que és veritat. Els panellets igual. Sí que és veritat. El panellet és més petit i hi ha menys pinyons. Abans era com tot avançat, apretat, i ara doncs ja tinc hi ha escletxes. Ja tinc la solució. El vidre de l'aparador, que foti una mica d'augment.
Saps com aquells miralls de la casa, els miralls del Tibidabo? Clar. Encara hi és aquesta casa? No ho sé, fa molts anys que no hi vaig. Doncs fots una mica d'augments, o sigui, davant de l'expositor, que sigui lupa, allò. I llavors l'has pagat, llavors te'l foten dins de la paperina, a darrere també, i tu l'emportes a casa i la decepció és quan arribes a casa. Dius, hòstia, semblava que eren més grans, això sempre passa, a la tele també passa. Oh, i tant. Aquest plató semblava més... Sí, vist allò, sí. A la tele té aquelles coses. Ai, la tele engreixa. Ara, exacte. Et veig molt prim. Pues, i en canvi la tele et veus més... Sí. Doncs veus, amb això podríem corroborar encara una tesi per dues bandes, la pastisseria engreixa. Sí. Engreixa, de veritat, perquè engreixa, i engreixa perquè la foten darrere un vidre en augment. Jo, aquí acabaria jo, la meva intervenció, eh? No s'ho mirarà ningú. No s'ho mirarà ningú, això, igualment. Adéu-siau.